I com dèiem, seguim en festes amb algú que ens fa molta il·lusió perquè ens l'estimem, perquè va ser membre d'aquesta casa, perquè és de Badalona, perquè s'ho ha currat molt, perquè ha vingut a visitar-nos sempre que el cridem. Estem parlant d'Edu Esteve, serà una de les actuacions de la nit de La Cremada. Dormint al llit, el somni d'un nen molt petit, que volia fer-se un home en aquest món mig destruït. No sabia per on començar, tota la ciutat volia cremar. Com Troia, no hi ha, no hi ha res que m'aturi per vindre a buscar-te. Vinc a treure't la manta, vinc a fer-te aixecar-te. Que hem de viure la vida i deixar tots els problemes de banda. No n'esperis un altre, que si algú t'espanta, aquí estic jo per donar-te... I allà presentarà temes com aquest que esteu escoltant, que esteu veient aquest, la cadena, en aquest EP que es diu Ara o Mai, que inclou d'altres cançons, com per exemple La Primavera o No vull despertar, que heu escoltat en aquesta casa i a les emissores de ràdio. Edu Esteve, què tal? Què tal? Com estàs, Carles? Sempre estàs liat. On coi estàs, ara? Sí, mira, si ara dir. Estic a Badalona, però... Sí, estic a Badalona, però me n'he d'anar pitant cap a l'Apolo, que avui hi ha el desconcert dedicat, i actuem allà, actuo amb l'Alt, fem una cançó, i he d'anar pitant perquè això, o sigui, comença a les 8:30 o una cosa així. I com sempre vaig estar a tot arreu. Doncs t'entretenim poca estona. Edu, dèiem, o recordàvem abans, que tu vas actuar el 2019, quan les coses eren molt diferents, sí, a les festes. Vas actuar a l'Escorxador... No, 2021, crec. Ah, perdó, sí, 2021. Sí, perdona, 2021, ho he dit malament. 2021, sí, vas actuar a les festes, i com ha canviat la teva vida des del 2021? És a dir, que aquest concert no té res a veure amb l'Edu Esteve. He dit Esteve, no Esteve, l'has vist, eh? Amb l'Edu Esteve... Molt bé, ja ho he dit, així m'agrada. No té res a veure amb l'Edu Esteve de 2021. Res a veure, res a veure. Sí, ha canviat moltíssim tot. La meva vida ha canviat 180 graus. O sigui, totalment... mira, ara les imatges aquestes del concert del 2021. És molt fort. Jo estic superagraït sempre a Badalona que em deixin doncs, fer això, no? Cantar davant de la meva ciutat. I més ara, que és el primer cop que faré un concert després d'Eufòria, així, amb les meves cançons ja pròpies, després d'Eufòria, no? I jo estic superagraït sempre. Jo recordo amb molta nostàlgia el moment aquest del concert del 2021, que m'ho vaig passar molt bé, i segur que demà ho passarem encara millor, això segur. De fet, aleshores ja presentaves cançons pròpies al 2021, però com deies, no havies passat per Eufòria, per tant, s'espera que molta més gent, que segurament ve de fora de Badalona, vindrà a veure. Sí, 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 em fa moltíssima il·lusió, i a sobre presentar el disc a Badalona, el primer concert, és, bueno, el millor començament impossible de la gira d'aquest 2023. I molt content perquè porto moltes coses al directe. Porto quatre ballarins que són increïbles, porto quatre músics també que toquen com a bojos, després efectes especials que a mi sempre m'agrada això de fer una mica de show, i ganes, i moltes ganes. Això ho portem a la sang. Presentaràs aquest EP que es diu Ara o Mai, que aquesta mateixa setmana, crec que divendres, el presentaves a Eufòria, el programa, sí, que va donar a conèixer, sí, a tot, sí, Catalunya, i escoltarem cançons com La Cadena, que escoltàvem al principi, la Primavera, No vull despertar, que serà una mica el leitmotiv del moment en què vius ara, no? Que no vols despertar d'aquesta eufòria que encara, sí, segueix. Perquè no és fàcil, no és fàcil seguir, ni és fàcil mantenir-se en aquesta línia després de passar per un talent show com Eufòria. Total, total. Després d'Eufòria tots ens vam trobar una mica així com, què fem, no? Però, ostres, gràcies a Déu vaig trobar la meva discogràfica Música Global, que em va ajudar i m'està ajudant moltíssim a seguir per aquest camí. I jo també m'estic esforçant molt, ja ho saps, Carles, que jo sempre que puc foto hores de més. Però això, m'estan ajudant moltíssim i ojalà duri per sempre, això. Avui estaràs a l'Apolo, sí, que em deies, presentant justament el disc, entenc. No, és un concert que es diu El Desconcert, i llavors són grups que junten super random i fan una cançó que ells t'escull en català, i jo què sé, hi ha de tot.
Per això deies que el primer concert així oficial de presentació del nou disc és a Badalona. És demà, sí, sí, això sí. Per cert, abans d'acomiadar-te, he vist que fas alguna col·laboració amb Vico, potser? Bueno, o sigui, és col·laboració perquè vam estar posant junts la cançó d'Ara o Mai. Ai, Ara o Mai, d'Ara que em mires, mare de Déu, ja no sé ni què estic dient. Ho dic perquè Vico és molt proper a tu, Vico, perquè va néixer a Tiana, però fa molt temps a Badalona. No sé si us coneixeu abans. Sí, bueno, clar, és la meva cosina segona, la Victòria. Digue, a veure si ho diu o no ho diu. I ens portem molt bé. Sempre ho dic, sempre, i té tu colar allà, pum, a veure si fas alguna cosa. Però no, estic supercontent perquè li estan anant superbé les coses, s'ho mereix, és una curranta i ja dic, o sigui, l'èxit arriba quan treballes i al final hi arriba un dia que passa tot això i doncs la Victòria s'ho mereix més que ningú perquè ha treballat des dels 15 anys fotent-li més hores que un campana. Doncs Edu, et deixem marxar. Moltes gràcies, com sempre, per reservar-nos aquests minuts per la televisió de la teva ciutat. T'he de dir que la Marta Torné, a la gala d'Eufòria, va presentar com a Edu Esteve. Sí, sí, sí. Ja li vaig fotre la broca, ja no pateixis. Dic, a veure si només serà per presentadors de Badalona. Ah, per tothom, les bronques. No, òbviament. Moltes gràcies, una abraçada. Adéu, Carles. Adéu. Doncs Edu Esteve, que estarà en aquests concerts del Passeig Marítim.